Avui per aquest 8M no porto cap col·laborador. I a l'Alvira Vidal, un saludo. A veure, per favor, aquesta xarra, seguretat. No m'ha dit el mateix. No porto col·laboradors i ni col·laboradores habituals, però alguna us sonarà la seva cara. Por cosas, por cosas. Ara desvelarem per què. A veure, vaig a llegir, eh? Cuidado. Aquelarre és la forma genèrica de denominar a l'agrupació Reunió de Bruixes per la realització de rituals i encanteris. Jo he volgut fer un aquelarre per aquesta secció, crec que hi haurà algun ritual, no sé si algun encanteri, però les bruixes les tinc. Comencem amb la primera. Marina Bredgott és periodista, cap de redacció de Ràdio Ciutat de Tarragona i fan número 3 de golfes. Fan número 3 després de ton pare i ta mare. Efectivament. Efectivament, sí, sí. Has complert un Joana, somni. Joana, t'explico des d'aquí que jo cada setmana no me'l miro avui. Que desenfocades estàs. No sé, exacte, no sé qual és mi càmera, aquella, no? Vale, Joana, t'explico que jo cada setmana me miro el programa, no el dia que toca, no el dilluns, no me'l miro per Twitch, però cada dia m'escolto l'entrevista que fa la teva filla, miro el carrer que fa la teva filla, veig la secció, tot, eh? Soc la fan número 3, Joana. Invita-me a comer algun dia. Ella ja, aprovechant. Bueno, tenia una música per la Marina, que és com a comprar un somni. Pues la música, Arnau. Esta es muy María Patiño, ¿eh? María Patiño, total, ¿eh? ¿Has visto? Los sueños se cumplen, ¿eh? Sí, sí. Gracias por venir, Marina. Estoy muy emocionada. Estic molt emocionada, per fi m'han convidat a golfes després d'un any demanant-ho. Per fi sóc aquí. Però inclús quan era a Mafalda encara. Sí, eh? Sí, a Mafalda no em van convidar mai. Però també et diré que demà ja em pots deixar l'estudi ordenat, perquè si no demà al matí estaré molt enfadada amb tu. No passa res, ho podré superar. Vale, següent bruixa. És de Reus, però amb el cognom que té ho dissimula bastant bé. Atenció, eh? Nia von der Bier. Ho he dit bé? Von der Bier, no? No ho he dit bé. És com si estiguessis dient el nom d'una puta birra, però... Atenció, que està sonant la cançó d'Holanda d'Eurovisió, perquè el cognom és holandès. I no conec cançons holandeses. Esta és un temazo, cuidado, eh? I a més és en anglès, saps? Da igual, però és holandès, el tio, da igual. També la tenim per aquí, la ràdio. Agència de comunicació, però ets periodista. Sí, tio. La vida, no? La precarietat laboral, sí, de la vida. La mala vida. Sí. Vols enviar un salut a algú de l'agència? Un saludo a Anna i Laura i un saludo als meus amics, perquè si no ho faig, t'ho juro que em mataran de per vida, que flips, que flops. Vinga, gràcies. M'ha dit que és una feminazi, m'ha dit que és una feminazi i per això l'he portat, cuidado. Vale, l'última bruja. A veure, després de seguir-nos en diferents entregues del carrer, avui ens ha seguit fins aquí i ja li he dit pues, que entre. Júlia Camrubí, jugadora del Nàstic femení, i arriba ese rodolí, i arriba esa música. Oliver i Benji, no pots... Estava dubtant entre voltes, però esta era una fantasia. Poc original, filla meva. Era una fantasia. És que no hi ha ninguna del Nàstic femení, no teniu. No, clar que no. Bochernoso. Bueno, sona el Bonavista, de moment. Bueno, ja podeu parlar. Ah, no sé. Jo ja he saludat a ta mare, li he demanat que em convidi a dinar o a sopar, el que ella vulgui, i ja puc marxar, eh? Bueno, hem reivindicat, amb això també reivindico los coños de Radio Ciutat, que són pocos. Són molt pocs, sí, sí. Avui la Laura Rovira i jo, quan es posa seriosa, sembla que no, fèiem un recompte i som 4 persones. 3 i mitja. Sí. Falten conyos. Falten, sí. Hem de ficar un anunci, en plan, falten se busca conyos. Radio Ciutat, falten conyos. Se busca un buen coño. Efectivamente. Bien, ¿qué es un buen coño? Es que... A veure, les àvies deuen estar espantades ja, pobretes meves. No crec. Pussy. No crec. No, pregunto, ¿qué es? ¿Qué es un buen coño? Claro. ¿Qué es un buen coño, Marina? No sé, no te sabria respondre a aquesta pregunta. El mío. Venga, va. Vale. 8M. ¿Se heu de celebrar un nivell postureo? ¿Postureo miro a Julia Camrubí? No. Clar que no. No. Va, canta super seria. La Julia Camprubí sempre és postureo, eh? No. Que li gusta una història d'Instagram a esta persona. No. Que hi ha molta gent al 8M que fica la puntito, no? I tal. No, i ja està. És això 8M. No, de fet, no soc de 8M postureo, tot i que sempre m'ha tocat treballar. Home, normal, no? Sí, sí. Sempre ho he celebrat cobrint actes, que és la forma més reivindicativa, i fent especials. Efectivament, com el que farem, no? Com el que farem. Demà,
a les 9 del matí a Radio Ciutat de Tarragona. Sí. Bueno, demà... La promoció. Avui o no sé què. Bueno, en algun moment en algun ho trobareu. El 8M, el 8M. Tu, Nia? Jo sí. Es el evento del año. Es que es diu Nia von der Bier. O sea, es que es loquísima, eh? Amb el nom, tio. I és de Reus, eh? Pensava que et deies Estefania. Et dius Estefania, no? O què? Sí, tio. Ah, vale. Sabana Júlia, ubica't. No sé com li diu Nia, dic, no sé. Se m'està entrant aquí el cable dels auriculars. Ja m'està destrossant l'estudi per demà al matí. Això sí, culpa meva. L'he liat, eh? Bueno, és que si veieu que no em puc moure és perquè he enganxat aquí. Mira, és que com es nota que no entra l'estudi aquí, has de moure una miqueta la cadira i ja ho arregles tot, no pateixis. Jo l'he enredat. Veus? La sororitat. Bueno, el què? S'ha tornat a travar. Pots tornar a dir la paraula? Sororitat. A veure, però creieu que hi ha molt postureo, no? Sí. A veure... I també per part dels homes, que per un dia són feministes. Hi ha molt de postureo per part dels homes. Puc fer un alegato comunista? El capitalisme s'ha apropiat del feminisme. I ara està molt guapo això de fer-nos samarretetes i coses així, reivindicant el feminisme i aquestes coses, que està molt bé, eh? Que s'ha de reivindicar, que jo sóc molt pro-reivindicar el feminisme. Però... Arran d'això es fa negoci. I a l'Arnau Curto això ara mateix li acaba d'encantar. Vale. Bueno, tinc un tall per ficar d'Inés Hernán, maravillosa, que feia aquesta reflexió. No hay nada que me moleste más, tío, ahora que estamos a las puertas del 8M, de todos esos aliados que ahora ya verás tú. El día 8M, ¿cómo se van a armar? Varios tíos poniéndose una foto en morado, sucede, ¿no? Ponen textos en plan de la mujer de mi vida ha sido tú, siempre rodeado de mujeres. Mi madre, mi hermana, mi novia. Y si la tuviera mi hija, la respetaría mogollón. Y es como en plan de, tío, ¿sabes? Si tuviera una hija, la respetaría mogollón. Y es como en plan de, claro, o sea, quiero decirte, payaso, hay muchos vinculados con el mundo del artisteo. Musical, artistas, cosas así en plan de... Todo mi respeto a las mujeres. ¡Hombre, faltaría más gilipollas! ¡Claro! ¡Hey! Sí, esta baladita va por ti. ¡Oh, mujer, mujer! De cuerpo fatal. Luego después te encuentras a una mujer trans y la llamas Travelo. ¡Eres un basura! Totalment d'acord. Sí. Vull dir, totalment d'acord. A veure, el 8 de març no és... que vingui el Machirulo de torn i te regali un... Machirulo muerto. Bueno, pa mi huerto. Vale, gracias. T'ho he posat a huevo, eh? I vingui el Machirulo de torn i te regali un ram de flors, que jo això ho he vist. I he vist fotos postureu d'això, que a mi això m'avergonyiria. Però que diuen feliz dia, eh? Feliz dia, però que feliz dia, que no va d'això, que va de reivindicacions de la igualtat, d'aquestes coses. Vull dir, no va al Machirulo de torn. La mujer de mi vida, estoy orgullosa. No va d'això, no, error. No, yo no soy machista porque tengo hermana, tengo... Sí, novia, madre, tengo madre. Sí, tengo madre y tal, y la res. Respeto. Nia i Júlia, que estàveu molt callades. Jo opino el mateix. M'encanta la Júlia. És veritat. Bueno, és que... Nia? Jo és que els ficaria tots en un búnquer i els tancaria amb clau, sincerament. Policia. Feminazi de confiança. O sea, molt bé, molt bé. Anna Polo, tio, et fan la competència. És veritat. Vull dir, a mi, que estiguis tot el puto any fent comentaris de merda, i després arribes un 8M i facis un Insta en plan estamos con vosotras, te'n pots fer una merda. O sigui, ojalà se te cague una paloma en la cabeza i tingui descomposició. O sigui, ojalà... O t'aixoqui perquè els coloms no hi veuen. Ojalà, ojalà, ojalà. És que no, lo más malo es que te cague una paloma en la cabeza. Ojalà, atención, con descomposició. Maldad, eh? O sigui... Bueno. Hòstia puta, vale. Vale, què penseu de los aliados, aliades... Aliades. En quin sentit? Dirigeix-me la... Què és un aliado? És que clar... Dilo. És que és molt complicat, eh? Vinga, dilo, sin miedo. No, miedo, nada. Miedo, miedo. Ja ha fet l'alegato comunista del dia, oi? Vull dir, ja a partir d'aquí tot pot anar cap a baix només. A veure, jo crec que aliats són necessaris i que han d'existir. El que passa és que abans de ser aliat has de patir tot un procés i veure des de fora... És com això de les facultats d'universitat, has de patir pues, una broma, que te fustiguen i tal. Sí, vull dir, és que al final, fins i tot nosaltres, sense que ho vulguem, en alguns moments som masclistes, perquè sí, claro.
Vull dir, i és molt bonic dir que un tio te vingui i te digui ah, jo sóc feminista, sí, vale, és molt bonic, però després, segurament, per molt que no vulgui o per molt que no ho intenti o per molt que feminista que es cregui, té tics masclistes. I abans de ser liat, pues, has de perdre aquests tics. I és molt complicat. És molt complicat perquè tots som de jo això no ho faig, a mi això no me passa, si un amic meu me passés fotos amb boles d'una pava jo no li riuria la gràcia, i quants de cops entre ells se salven el cul. O sigui, tu creus que ja, o sigui, que estan bé els aliats, però que ho han de ser, vull dir, que han de superar, sí, i deixar enrere su machismo. Sí, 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 exactament. Que primer has de fer un treball introspectiu i veure't. Mira, el que fas tu. Però això és complicat, eh? Això és molt complicat, per això t'ho dic, és molt complicat, és molt complicat. Però és que falta educació. Sí, però, jo crec que és una qüestió d'educació, des de petits. Vull dir, a mi que em vinguis ara amb 28 anys a intentar ser feminista, bueno, vull dir, aquí és una qüestió de base, i no només de les escoles, sinó de casa. Sí, sí. Sí, això, o sigui, això és molt fàcil, no? En plan, no, que los envío al colegio y que los eduquen. No, perdona, primer educa-los en casa. Llavors, clar, aquí està el complicat. No pots pretendre que cap home en aquest puto món sigui feminista si des de petit no l'has inculcat uns valors feministes. I crec que és ara mateix el que falta. I, bueno, amb això entrem a molts temes. Temes LGTBI, sí, per exemple. Vull dir, encara a les escoles, quan es toca el tema de la família, papa i mamà. Sí. Vull dir, em sembla molt heavy que encara a les escoles, quan parlin de famílies, només parlin de pare i mare. Quan a les portades de tema 2 i és tema la família, segon de primària, hi fiquin un pare i una mare i dos fills. Sí, i punto. I s'acabó. Doncs, pues, hosti, clar, què vols pretendre amb això? Mm-hmm. Que després arribin nens amb 20 i pico d'anys feministes, però sí que des de la base no t'ho estàs treballant. Xula Camp Rubí. No, jo opino el mateix. Una cosa. Sou tontes o què us passa? Una cosa que diu, opino el mateix a tot. Ho certifico tot. Mira, que agafo les coses i marxo. No, irse. Si me queréis, irse. Vinga, va, no. O sigui, jo crec que és, vale, que estan bé les paraules, però que al final el més important són els fets, i que tu pots dir el que vulguis, però si realment després, a l'hora de la veritat, pues, no ho demostres amb fets, no serveix a res al final. Vols que faci allà alguna cosa o no? Me mires així? Me mires aquesta mirada? No, estava pensant en una altra cosa. Vale, no, vaig a obrir un altre tema amb un tall d'una persona que... otra grande de España y ganadora de mi corazón, por siempre. Lo peor de todo es que te lo echan en cara. O sea, es como, pero no vas a tener hijos, como diciendo, pero tú sí. O sea, porque de repente lo que está bien es que se tengan hijos, y que si tú no quieres, sea como que te lo echen en cara. Es como, pues mira, no, pues mi útero ha cerrado por vacaciones. O sea, que de verdad, la gente tiene que dejar de preguntar muchas veces a la gente que no quiere tener hijos si quieren tener hijos. Porque al final es que lo que van a tener es una hostia en la cara. Eva Soriano, por ser. Una grande. Una grande, por supuesto. Uf, el tema fill. Que heavy, però el tema maternitat a les dones, no als homes. No, no clar, això no es planteja. No es planteja, amb els tios no es planteja. Se te passa l'arroz. No, se te passa l'arroz, i bueno, una dona fa segons quina edat, si no té parella, no es planteja tenir fills, això terroritza. Uh-huh. Una miqueta. Cuidado, que s'avecina una iaia con 7 gatos. Sí, és com la loca de los gatos. I dius, bueno, potser ho ha triat ella, aquesta persona. Sí, claro que sí. I també te diré una cosa. La pandèmia ha agreujat aquesta situació. Per què? Perquè quan vam estar tancats els 3 mesos, aquells uh-huh. famosos 3 mesos, sí. Que per cert la setmana que ve farà un any, podem fer notícies. Farà 2 anys, sí. És que clar, farà 2 anys. Quan vam estar trencats, semblava que lo correcte i lo que t'havia de fer feliç i lo normal era que tu estiguessis tancat amb la teva família. I que la gent que estava tancada sola, que per cert, està tancat sol 3 mesos, no m'ho vull ni imaginar, era, bueno, pues, havia de tenir com aquest sentiment de culpa d'estar tancats ells sols perquè ells així ho havien triat. I això la pandèmia ho ha agreujat. Mm-hmm. I, de fet, bueno, ara que diuen que ve les pandèmies de les malalties mentals, doncs bona part d'aquesta gent
ha acabat anant a psicòlegs o parlant amb professionals perquè s'han sentit això, que lo correcte era que tu havies d'estar tancat amb la teva parella, amb la teva família, i allò era lo correcte. Cosa que he de dir, que aneu al psicòleg sense que tampoc us hagi de passar res, que no passa nada. Ah, efectivament, que... sí, sí, sí. Totalment d'acord. Però, bueno, en aquesta gent li ha afectat molt més que no pas a les altres persones. Mm-hmm. Estic d'acord, no, no. Comparteixo l'opinió. Però és que amb un noi no li diuen. No, clar que no. Però no penses tenir fills, o a mi m'agradaria que tinguessis fills, o bueno, tens no. tanta edat. No, això no es planteja, es pregunten altres coses, en plan, on et veus laboralment dintre de 5-10 anys, no? Mm-hmm. O sigui, no et pregunten, vols ser pare? Sí. O et vols quedar a casa per cuidar... Vols agafar una excedència durant 2 anys per cuidar el teu fill? Bueno, de fet, els estudis demostren que són les dones, majoritàriament, que s'agafen els permisos. Sí, per molt que ara hi hagi el permís de paternitat. Que s'agafen els permisos per cuidar les criatures. Vull dir que... I que s'espera de nosaltres que adorem els nostres fills. Això a mi em flipa, no? O sigui, va haver un debat molt gran de... Una cosa, a veure, o sigui... puedes cagarte en tu hijo, vull dir, no passa res. Pots dir que la maternitat també és una puta merda. Bueno, de fet... No passa absolutament res de dir, hosti, doncs mira, m'agrada molt. Jo parlava l'altre dia amb una amiga, no?, que acaba de ser mare. I és com, tio, m'agrada ser mare, sí, l'estimo, però és que hi ha moments que diria, doncs tinc unes ganes de sortir de festa que flipes, tinc ganes d'estar amb els meus amics, tinc ganes de tornar a ser jo. Perquè és que arriba un punt que quan ets mare, l'únic que ets mare. Sí. Però ja no ets dona, ja no ets professional, ja no ets amiga, ja no ets filla, ets mare, i és el primer. Tio, no, reivindiquem que està al mateix nivell, i que, perdona, primer ets dona i després ets mare. O sigui, i és aquest el problema. Ja t'estàs enfotent, filla de puta. No, m'estic rient perquè m'està agradant. Ara, Joana, perdona, perdona l'Estefania. No, ma mare és la primera que diu, això. Molt bé. Un petonet, Joana. Joana? Sí, sí. Joana, un petonet. Vale, mira, Juani, com te quieren, eh? No, però... De fet, hi havia un film molt interessant a Twitter que una persona va obrir un film molt interessant que preguntava, valtros ara... preguntava a la gent que ja havia tingut fills si poguéssiu tirar enrere tornaríeu a tenir fills, i hi havia persones valentes que s'atrevien a dir que no. És que no passa res, tio. Que els seus fills se'ls estimaven molt, però que si ara tiressin enrere no en tornarien a tenir. Però és que no passa... Això és com, perdona, quan tens una parella i dius me l'estimo molt, però és que a vegades l'enviaria a prendre pel puto cul. Vull dir, i no passa res. I a la teva família a vegades dius pues mira, los tiraría de un barranco con casco. Sí. Vale, pero los tiraría de un barranco. Con casco, bueno. I rodillera. I també hi ha molta gent que és com que espera que vingui la seva filla amb un home i que digui, bueno, pues seré mare, saps? I en plan, els hi presenta com l'home i és en plan, i tindrà un fill. No sé si m'ho explico. Com presentis una dona. O sea, és com aquí viene el problema, o com no presentis res. Exacte. Sí. Bueno, com ser madre soltera. O com presentis a dues persones en plan poliamor. Jo crec que Bueno, això aquí ja... Els hi surt el cap. T'agafen i et desheredes, tio. En plan, este va ser el tio... No, de veritat. Vinga, va, otro tema o voleu dir alguna cosa més? No. Que me cago en la puta. Fes el que tu vulguis, Laura. Vinga, va, tema estètica, autoestima, otra grande d'Espanya. Es que yo leí hace poco que la talla más vendida en España es la 42. Qué fuerte. Y de ropa por lo menos diseñada para mujeres. Y sin embargo, es normalmente la talla más grande que hay en la mayoría de las tiendas mainstream. Y desde luego es una talla que es súper difícil encontrar en los showrooms. Entonces, claro, si se supone que lo normativo o lo normal es lo más abundante y lo que estamos vendiendo como normativo o normal es la 36, que es una talla para personas delgadas, no está mal tener una 36. No pasa nada si esa es tu talla. Pero sí está mal pensar que es lo que hay que tener. Porque la realidad lo que nos está contando es que lo más habitual es tener una 42. Total. Entonces, al final, estamos generando una presión terrible en los cuerpos de las mujeres diciéndole tienes 3 tallas de más, que es una barbaridad. Pero es que nos llevan bombardeando toda la vida con eso. Lo que hay que decirle a las niñas del principio es que ya están bien como están. La talla 38. Cómeme el chocho. Tu volia posar fàcil. Da igual. Tu posia fàcil, tu que t'agraden aquestes coses. Ja, però li he deixat perquè da igual. Què? És veritat, que ens deixin en pau. Tio, que ens deixin en pau ja, tio. Vull dir, que ens deixin en pau. Sincerament, que ens deixin en pau. En la feminazi. Quiero que me dejen en paz. Vull tindre... Però és veritat, no? No, sí. Són talles hiperpetites. Jo crec que hi ha molta pressió social, també. Hòstia. Aquesta és la talla que has de tenir. I per això, últimament, estan sortint a la llum tantes noies joves que prenen com a models gent famosa que surt per les xarxes o models que tenen un cos, que tenen la talla 36, i creuen que això és el que és estar bé.
I per això últimament pues, hi ha bueno, tanta gent pues, que pateix de bulímia o de... O gent que penja aquestes. Una foto i se la retoca per treure's cintura sí. O lo que sea. Ai. ¿Por dónde empiezo? A veure, sí, jo estic d'acord que ens deixin en pau i que cadascú es vesteixi i es posi la talla o els pantalons o la faldilla que li surti del xotxo. Vull dir, però la cosa és el que diu Anna Morgade, que no... Sí. Anna Morgade el que diu, clar, és que si la més abundant per estadística és una 42 o per allí, hòstia, i només hi ha 36, això també té... T'aixaca un poquito, sí, no? De dir, baixa l'autoestima, no, no m'entra, però... no necessito la talla més gran i no hi ha. Bé, és que si t'hi fixes realment, la majoria de casos de malalties com l'anorèxia, la bulímia, malalties alimentàries, que són noies, perquè qui rep més pressió? Naltros. Les noies, que també hi ha homes, abans de que se'ns tirin a sobre per Twitter, perquè ja saps, això és que se me tiren. Sí, sí. Això és molt típic, però majoritàriament i per estadística són noies. I per cert, que cada cop comencen això més joves. Això és el que anava a dir. Als 9 anys. Joves. Jo vaig entrevistar una psicòloga fa 2 mesos, o així, i me deia que atenia noies amb bulímia o anorèxia amb 9 anys. Sí. A 9 anys tu hauries d'estar jugant el que vulguis, a bàsquet, a futbol, no a tazos, a les nines i mirant el Pocoyo, però... Ara el Pocoyo tampoc te passa con 9 anys el Pocoyo. El Cayu, el Cayu. El Pocoyo, el Pocoyo. Jo, mira, recordo una anècdota, tio, de fa, bueno, fa molts anys. Jo estava a primer debat i jo havia fet teatre durant molts anys. I, bueno, el típic que et diuen, ah, envies una agència de publicitat. Bueno, vaig anar a una agència de publicitat i em van fer les típiques fotos, no?, per després vendre. Total, que em vesteixen i em diuen ai, bueno, és que esta talla... No, a mi, que sóc un puto pal. És que esta talla, bueno, tendremos que ponerte una tallita más porque no tienes una talla delgada. I jo vaig pensar, perdona, vull dir, perdona, desgraciat. Sí. O sigui, com que no tinc una talla... O sigui, hem arribat a un punt que dius què collons està passant pel puto cap, tio? Mm-hmm. O sigui, no som rèpliques de la Barbie. És a dir, hi han diferents tipus de cos. O sigui, el que no pot ser és que vagis a una botiga i la talla S sigui així i així. No, perdona. Hi ha gent que té més cadera, hi ha gent que té menys esquena, hi ha gent que té més esquena, hi ha gent que té més cadera. El que no pot ser és que et compres uns putos pantalons i si t'agafes una talla menys no et pugin pel bessó i si t'agafes una talla més se't caiguin de la cintura. I per cert, des d'aquí, una reivindicació. Les noies també podem ser altes. Feu pantalons... Feu pantalons que no ens quedin com si anéssim a pescar musclos. Gràcies. No, jo no he de reivindicació. Almancio Ortega, por favor. Un llamado a Almancio Ortega. No, feu talles petites també, joder, també. Hòstia puta. No, tio, però talles normals. Talles de persones normals. De todos, talles de todos. Algo real, por favor. Que no pot ser que te'n vagis a una botiga i tinguis una talla i te'n vagis a una altra i tinguis 2 talles més. Vull dir... Bueno, això també és un xou. Bueno, i aquí estem també sabates grans, per la gent que té peuots grans. Tia, tens peu gran? Clar, jo mai, o sigui, és que mai em puc comprar sabates. Quina talla? 42. Wow! Però una cosa és que jo mai em puc comprar sabates a dona. Perdona, té més talla que jo i li trec 2 caps, saps? Ja, bueno, però és que tu ets un home, però és que jo no tinc, no trobo sabates per mi, realment. Bueno, és que està parlant l'Arnau per línia interna, com diria Eduard Virgili, per la gent que no el sent, i li està dient que té un 45 de peu. Sí, sí, però és que jo no trobo sabates per mi, és que és molt frustrant. Ja. Yeah. Bueno, un llamado, sisplau, a que fiquin sabates de 42. Exacto. Gràcies, por favor. 42-43. 42-43. Pia americano, porfa. La Julia va a pisar fuerte. Siempre. Nunca mejor dicho. Venga, vale. No sé si a vegades a alguna de vosaltres us han dit, hombre, compórtate como una señorita, ¿no? De... Ay, sí. Sí. Por favor. Sí, bueno, sí. Pues otro corte de voz. Hola, Arnau, ¿qué tal? Dale. Que va un tall, ¿eh? Ay, perdón. Ya me quedo muerta. O sea, fumar y beber es patrimonio de los hombres. Entonces, ¿a qué más cosas son patrimonio de los hombres? Limpiarte los dientes con un palillo, follar, tener éxito, ser un líder. Digo, hombre, porque entonces a lo mejor sí que me apetece comportarme como un hombre, claro. O sea, las mujeres no somos una masa uniforme que nos comportamos de una sola manera, que tenemos que ser dulces, empáticas, hablar bajito y cruzar las piernas. Porque entonces, cariño, estás pidiéndome que haga lo que me ha pedido el patriarcado toda la vida de Dios.
Una grande, Enar Álvarez. Es que por favor. Grandes las más grandes de España. Que podrían venir totes aquí, a venir aquí. I jo espero que, sisplau, a la seva ràdio X, no diré nombre, li facin una puta secció per ella, perquè aquesta dona s'ho mereix, sincerament. Bueno, és que no té ràdio però X, ja grava allí, però bueno. Ja està, ràdio X, no vas a dir nombres, però por favor, hacedle una secció a esta diosa, perquè és una diosa. Però la SER, però és igual. Esteu molt equivocades, perquè graven a la SER, però el programa no és de la SER. I d'on és? No sé com se diu la plataforma de podcast. Però és de la SER, eh? No? Sí, sí, podcast. Però... Home, també col·labora amb Estirando el Xicle. Sí. També fa però coses. És que Estirando el Xicle és Podium Podcast. Sí, això també. Mm-hmm. Bueno, però da igual, ella és una grande, igualmente. Sí. Bueno, què? Això, més la... una senyorita, això, por favor. Això és més la Júlia Camprubí, que fa un esport d'homes. Ah, clar, és que Júlia Camprubí del Nasti femení. Quin rima i tot. És que, de veritat, eh? Como toda la tarde. Toda la tarde, qué pesada. Va hacer esto. Què? Quina és la pregunta? La nia... Què està fent aquesta persona? Sap que és en directe, no? No? M'heu tirat la bandera, por favor. Jo te la col·loco, no pateixo. No, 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 ara no. De mentres, de mentres... Jo vaig deixar dos mesos abans, potser ho tiro tot, però... Quina és la pregunta, Laura Rovira? No me recordo ja. Pues a veure, quina pensa. Pregunta era? Ah, sí, que clar, que tu estàs en un clar. Esport d'homes. O sigui, sí que és veritat que en els últims anys això de que el Barça hagi guanyat el triplet i el fenomen de l'Alexia Putellas i tal, sí que és veritat que hi ha hagut canvis, però és el que parlava l'altre dia amb unes companyes meves, que estem justament al camí, o sigui, estem començant el camí, realment queda molta feina per fer i jo, per exemple, ara que jugo a un equip femení, pues sí que és veritat que, per exemple, ja no és com abans que jo competia contra nois i tal, tota la lliga és femenina, però... tenim encara entrenadors homes i això es nota molt, saps? I a vegades, jo no ara, però m'he trobat en situacions en què he sentit comentaris que penso, realment estem encara al segle XXI, perquè després ho penso i dic, és que amb un equip d'homes l'entrenador o el coordinador o una persona de la grada no diu segons quins comentaris. I això em fa pensar. Vinga, ja està. M'encanta el silencio, eh? I me quedo empanada, eh? Què opines, Nia? Sóc molt guapa. És broma, és broma. Que no és broma, collons. Que no és broma. És que jo he rebut tants comentaris així. Però sí. En quin context? En tots. El comportate un poquito más fina. Sé un poco más elegante. I jo, bueno, pues... Quizá te pego una pequeña hostia. Así, pero quizá, finalmente. Quizá, bueno, pues con mi finura te pego un tortazo. Sí. Vull dir, és que és súper trist. O sigui, he arribat a un punt d'exagerar. O sigui, a mi m'encanta provocar. O sigui, he arribat a un punt... No, en sèrio, és molt heavy. Però he arribat a un punt que m'han tocat tant els ovaris que he arribat a un punt que quan estic en una taula d'homes provoco. Però com? Pues potser m'he tirat un pet allà a la puta cara. Sí, tal qual t'ho dic. No, no, no. En sèrio, heavy. No, no, us semblarà heavy, però ja va bé. O sigui, digue'm que faig coses d'home. Una cosa, senyora de ràdio. Pot parar, ja. El micro, ràdio, el micro. Se va enrotllant en el cap. És que se m'està anant l'auricular aquest, a prendre pel cul. No, però és així. O sigui, ha arribat un punt que he dit, pues, me llames Marimacho. Em sembla supergraciós aquest concepte, perquè sempre ho relacionen amb ells, no? Mari. En plan, mar i macho, en plan... Sí, sempre és algú seu, clar. Sí, no és que siguis persona i et doni la gana d'actuar així, no, és que ets un mar i macho. Em dius així, doncs pues et cagaràs. Et cagaràs perquè estaré fent una birra i em tiraré un pet. La princesa és rec. Vull dir, és així, tio. No, però és un acte reivindicatiu de dir, deixa'm en pau. Vull dir... I a part, és que em fa molta gràcia, perquè sempre és com que actuem com ells, no? O sigui... Mai és com nosaltres actuem per la nostra personalitat. Sempre es copiem. Sí, que escupiem. Si fas algú, ai, exacte. És com un nombre, no? I casualment, normalment, són actes que són de libertat, no? En plan, pues, hago lo que me da la gana, puam, pues ja actues com un home, no? A mi el que em fa molta ràbia, que té un nom i no me'n recordo ara, és quan es fiquen amb les cames obertes. No sé el nom que té. I a part, ho vaig llegir un dia, el diàmetre màxim que té un ou és poc. Uau. Com vas anar a patar aquí? A veure, Rovira. No, un momento, perquè hi havia un vídeo en plan fent xiste d'això. No cal que obris les cames, gilipollas. Sí, no tens tant. Saps? I em fa molta ràbia. Això sí que em fa molta ràbia. En plan, allò que se li col·loca un ou, en plan, pop, se li puja un ou. És que hi havia un vídeo molt graciós que ho deia, però me'n recordo, mira...
Tenim... Perdó, que tenim un company de la ràdio que està intentant caminar per aquí. Bueno, qui diu company diu adoptat o diu alguna cosa així similar. A veure, parleu un moment, que vull veure. Ah, vale, veu, veu. No. Veu, veu. No, a veure, jo també ho he sentit molt al llarg de la meva vida, però diré una cosa positiva. Cuidado. Crec que en aquest sentit, sí, mira que jo sóc negativa. Cuidado. Crec que en aquest sentit s'estan fent petites passes, sobretot de les generacions que venen endarrere. Perquè abans, segons quins comportaments, o per exemple el que comentava la Júlia, jugar a futbol o aquestes coses, era com concebut, com ella comentava, la marimatxa del grup. I ara aquestes coses comencen a canviar. I què m'estàs posant de musiqueta? Què és això? Jingle bells. Ah, no. Ah, sí, que el bat es diu Fanny dels anys 60. Ens ho estava explicant l'Arnau Culto. Ginebres en algun moment. Sí, totalment d'acord. I jo crec que les generacions que venen més endarrere, aquests comportaments doncs, els han començat a normalitzar. Vull dir, ja no se'ns fa tan estrany que una noia jugui a futbol o que una noia li agradin els esports en general, perquè abans també una noia que li agradaven els esports en general també era marimatxo. Sí, sí. O que una noia vulgui fer periodisme d'esports. Abans les noies de periodisme d'esports eren la cara bonita que te feien... Bueno, i ara hi ha noies que te narren partits. És veritat que queda molta feina per fer, molta, però jo crec que en aquest sentit s'han fet algunes passes cap endavant. Vale. Me chupa un huevo. Te lo compro. No. Que sí, que està molt bé. Que voy a cambiar a otro tema. Vale, adelante. Vaig sortir al carrer que s'ha vist abans. Visca el carrer. Ai, no he sortit jo. Guai. No, la veritat és que no. Molt pesada. Pues mira que parlava de pues, no, ara una cosa. He de dir una cosa. La Laura, quan no té ningú entrevista, me diu, venga, ara tu improvisa por aquí que te voy a entrevistar. Però... per això surto sempre. I t'arriba puntual, perquè normalment arriba tard la Júlia Campolins. Burra. Es mentira. Un segon plat, ¿eh? Segundo no. Barra tercero, ¿eh? No, ya. No, es que es mentira. No, es no mentira. Es mentira. Juani no es mentira. Juani no es mentira. Yo, Juani, es que hoy... No, es mentira. No, que vaig sortir i vaig a preguntar a nois i a noies... Oi, hi ha birra? No. Ai. Carme, ja Montse, el que estan fent la seva neta amb la cervesa, favor, eh? El que fa la seva neta amb la cervesa, mare de Déu. Azafato, Luis, si pots portar una mica de paper. Ahí, el zoom, aquí enfocats. Oh, temazo. El que passa que una... Vale. O sigui, està bé, és una versió, otra de Ginebras. Vale, no, que vaig sortir al carrer vaig preguntar tant a nois com a noies si havien patit assetjament. I el bo és que em deien, no, em deien, bueno, sí, alguna vegada m'han aconseguit, m'han dit alguna cosa, i dic, això és assetjament també. És com que no tenim la consciència de lo que és assetjament. Aquesta és la persona que no és realment company, és alguna cosa que està aquí a la ràdio. M'encanta tindre un home aquí netejant la birra que se'ns cau en altres, vull dir... Vols que tiri més? No? Ni el mejor de mis sueños. Vete a lavar, hombre. Vete a fregar. Guarra. Pues eso, que no tenim consciència de l'assetjament. Que sortim de festa. Hem normalitzat moltes coses. Que sortim coses. De festa i tornem a casa amb por és assetjament. No, però normalitzem punto, que ens ja molestin i ja està. Normalitzem que del tòtem a casa nostra hem de tenir por. Cristian, deixa'ns entrar gratis, el pròxim dia. Sí, sí, que ja estic cansada de la paga últimament, A mi solo. No, i a mi també, per sortir a golpa sempre allí. No, ella ja entra en alguna forma. No, ja no. Bueno, ara em faré mica del DJ. I ja m'entrarà. De veritat, vinga, va. No, vull dir, hem normalitzat aquestes coses que no són normals, perquè, no sé, els meus amics homes no tornen a casa amb por i jo torno a casa amb por, i això d'alguna manera és assetjament. O hem normalitzat que estiguis pel carrer i te vingui el goril·la de turn, com diria Júlia Camproví, i te foti quatre crits, i tampoc, molt normal tampoc és... Però bé, ho hem normalitzat, és veritat. I si dius, has patit assetjament? Tu diràs, no, jo no he patit assetjament perquè potser ningú t'ha violat o t'han tocat o t'han fet res de tot això. Però l'has patit en diverses cares. Jo crec que hi ha molta gent que ha normalitzat moltes coses i no hauria de ser així. Bueno, és que si no ho normalitzes, ets una feminazi, no? Vull dir, que si surts de festa i te passen aquí la manita un poquito por el culete, no passa res. No. Vull dir, no, és que ha arribat un punt de dir,
Ostres, però bueno, ja no, no cal arribar aquí. Sí, tu, surts de festa, surts de no festa passa res. i et ve un tio i tu no et ve de gust parlar amb aquesta persona perquè no et ve de gust i ets una borde. Bueno, i ets una bueno. Jo fa dues setmanes vaig sortir de festa, no diré el lloc, perquè és que no vull fer promoció de ningun sitio, perquè aquí era Tarragona? No era Tarragona. Bueno, era Reus, no ens interessa. Vaig sortir de festa i em va entrar un tio i em va dir... Ai, hola, no sé què, jo, amb una cara de borde, de gilipolles, en plan, no em toquis els pebrots perquè no tengo la noche, en plan, déjame en paz. I seguia, i seguia, i em diu, o sigui, la resposta d'aquest neandertal, o sigui, que acabava de sortir de la puta cova, era, ¿qué te han tenido que hacer para que tú te hayas vuelto así? I jo, bueno, perdona. Bueno, això també és molt típic a les cançons de reggaeton, sí, no? Sí, perdona, en plan, potser és que no vull parlar amb tu, potser vull, és que, vull que em deixis en pau fumar-me un cigarret tranquil·lament aquí fora. O sigui, a la primera que m'has entrat t'he dit que no, a la segona t'he dit que no, a la tercera t'he dit que no. A la tercera, o sigui, t'empunyalo. És que a la quarta, tio, te saco una granada, tio. O sea, déjame en paz. I que la resposta sigui en plan, joder, te han tenido que romper el corazón heavy, para que te vuelvas así de borde. Em va dir això? No, no, m'ho va dir, tio, el subnormal, tio. En plan, te han tenido que hacer mucho daño para que contestes así. A mi depèn de l'hora que m'hagués agafat de la nit la resposta. A veure, persona con una neurona y media. Váyase usted a tomar por culo un poquito antes de que le pegue un guantazo. Però és que és així. Però li vaig dir això? No, no, em vaig mirar amb una cara assassina d'aquestes en plan, i em va dir... Ja se fue como un gato así. Vale, ¿alguna cosa más a decir? Tengo dos temas más, ¿eh? Así que... Bueno, venga, dale. Dale. Venga, otro tema. Luis, el siguiente corte. Mucha gente dice, no, no, si yo cuando estoy con la regla lo digo. Ya, pero cuando te pica el chichi, no. ¿A qué no lo dices? Y también es parte del tabú. Es que l'Arnau Curto està aquí. Es que l'Arnau Curto va fent-nos senyes i no l'estem mantenint. Pots entrar, efectivament. Ara continuarem. Això és així. Què passa? Sí? Sí. Ah, vale. Sí. Gràcies. Bueno, cuando te pica el coño. Normal. Porque, a ver, una cosa, espera un momento. No, no, vosotros sí que os rascáis bien. Joder. Sí, no, no, no. La mamá del Dios, joder, tío. Sí, exactamente. Disimula un poco, sí. O algo, ¿no? Al menos. Joder. Pues eso, tabús. Tabús. La regla, tabú. Bueno, n'hi ha molts de tabús, jo crec. Vull dir, la regla... gairebé el sexe en clau femenina quasi tot és tabú. Els tios, des de molt joves, és com... molt natural, ho naturalitza molt, naltros no. Naltros és com... ens fa vergonya. O... ho evitem, saps? Sí, sí, sí. Sí, perquè jo crec que està relacionat amb aquest concepte de, bueno, la mujer, no? Una mica, que te hace com una mica de vergonya, no? De... Sí, sí. No, no com amb ells. No, i a veure, jo vull fer un comunicat als homes, ara. ¿Dónde está mi cámara? Comunicado aquella, oficial. Aquella. No, que está aquí. Ah, sí, invitada, aquí está. Señores. ¿Dónde está la cerveza? Ahora, ja sabeu que l'Arnau va amb seu ritme sempre. No li doneu més cerveses, que mira com es posa. Señores, a ver, com us lo explico? Sí, se nos mete las bragas entre los labios del pussy. Y nos los quitamos cuando vamos por la calle. No sois los únicos que os tocáis los huevos. Nosotros también nos molesta. Y no només quan portem tanga. També ens traiem les calces quan se'ns fica per davant o quan se'ns fica per darrere. I sí, quan ens ficam al sofà a mirar una pel·li, també ens agafem la teta perquè s'està calentet. O sigui, hola, normalitzem això, tio. Normalitzem el... Tio, el fer així. Se me ha metido la braga por el culo y me la voy a quitar. Per què collons ens ha de fer pudor això? Però què has dit de la teta? És que no m'ha quedat clar. O ficar-se... O la sèrie, amb la teta. Amb el meu fiquet així, la teta, que calenteta, és com un gustazo. I no, no és res sexual, perquè ja m'imagino aquí quatre troglodites ficant-se aquests xontos i no tinc ganes. Però és que, tio, normalitzem això, sisplau. Normalitzem el... Tio, algo normal, natural... I que ells, en canvi, poden anar pel carrer i es poden tocar els ous cada... Ai, una cervesa. I jo, què passa aquí? Té, per tu. I no m'agradaria vosaltres. La Júlia no veu. Montse, Carme. No la veu, Júlia? No, veu. No, no. Mira, si veig dos gots més per a aquestes noies, home, que estan aquí seques. Gràcies. És aigüeta. Aigua del Carme. Cibada. Molt bé. Alguna cosa més a dir d'això?
No, que... Que ens deixin, mira, en pau. Aquí, és que torna a dir el mateix, que ens deixin en pau. Aquí també aniria molt bé la Laia. Naturalitzem el Satisfyer, sí, tot això. Sí, sí, sí. Jo tinc una amiga que li diu al Fernando, naturalitzem el Fernando, el Satisfyer, tot això. No. I et vol a Xina. I la regla. Oh, el Satisfyer, sí, com manda distància. Això ho va dir la Laia molt bé, va fer aquí una secció i pues, és com que va dir, ens amaguem la compresa, el tampó i tal, per anar a canviar-nos. Per què? No, jo he arribat a un punt que ja no ho faig. I que però dic de forma general que es fa. Jo ja no ho faig. I a partir d'aquí, doncs, mira, si a algú li fa fàstic, ho sento. La vida. Jo preferiria, no tenir la regla, perquè... Hombre, no, joder. És incòmodo, tenir la regla. Sí. O hi ha molts comentaris de... Quan tens la regla et diuen, ah, per això estàs més sensible, o ai, per això estàs més susceptible. Sí, sí, sí. I això també... I pots tenir mala llet de sèrie. Exacte. Jo com proposo... la Marina Pérez. No aborde. Jo proposo fer una expo de compreses de regla. O sigui, fer... D'on està mi càmera? Ella i su càmera, eh? Hago un llamamiento a todas las mujeres de Tarragona y Reus, ho sento. Reus no. Puta Reus. A que donen su compresa con regla para hacer una exposición. Ai. Em sembla molt escarós, tio. Sí. És que em fa fàstic a mi tot. A mi... Només imaginar-m'ho, molt escarós. Amb vidret, allò, com si fos un Picasso. No cal arribar aquí. Vinga, va, último tema, una mica més seriós. Otra grande d'Espanya. Ens hem posat molt serioses, eh? E igualmente también hay una cosa... ¡Bájame la música! Una cosa, Luis. Feminismo, y es que todos los mensajes cuando estamos hablando de violencia de género siempre están dirigidos a la mujer. Siempre es denuncia, no te calles, no lo permitas. Y a mí me falta el mensaje dirigido al hombre en este caso. Al no la pegues, déjala en paz. Si tienes un ataque de ira, vete con un psicólogo, con una psicóloga que te ayude. Me falta ese mensaje al maltratador. Se le da la maltratada y creo que es un error porque no puedes darle toda la responsabilidad a la víctima. Porque a la vista está y yo he conocido casos que cuando estás hablando con una víctima de violencia de género no tiene esas herramientas de las que hablábamos para salir por sí sola y no se las puedes colgar todas a ellas, ¿no? Porque luego, si pasa algo, la culpa, ¿de quién es? Sí, o sea, de hecho, el teléfono es para las víctimas de maltrato. Y a mí me gustaría que hubiera un teléfono para esa persona que de repente siente esa ira y no sabe qué hacer. Y a lo mejor, pues a lo mejor no el 100%, pero a lo mejor hay un porcentaje de hombres que dicen, antes de tal voy a llamar, a ver si... Precisament avui amb la Laura Rovira aquest matí parlàvem d'això, perquè parlàvem d'urbanisme feminista. Què és urbanisme feminista? Entre altres coses, que hi hagi més il·luminació als carrers perquè no et violin quan tornes a casa. Això és la solució? No, la solució no. És que s'ensenyi a que no t'han de violar. I que hi hagi una campanya també cap als homes. Per cert, era Elvira Sastre, gran escriptora, m'encanta també. A todas me encantan, ¿eh? A todas las quiero. Sí, efectivamente. Sí, i a més hi ha molt de desconeixement en general. És veritat que ara comença a haver-n'hi una mica més, però hi ha molt de desconeixement en general de com actuar en casos de violència masclista, que ja no només és que et fotin la mà a sobre, sinó també que existeix la violència psicològica. Que a vegades és molt més dura que la física. Exactament. Sí, majoritàriament és més dura que la física. Hi ha molt desconeixement. I a part, la persona que l'està patint també té molta por. Vull dir, no és tan fàcil agafar el telèfon i trucar i dir, hola, estic patint això. Perquè penses, hòstia, si agafo el telèfon i se li gira l'olla i me mata. O què pot passar? Sí, això el confinament s'ha accentuat moltíssim, perquè quan tu estàs 24 hores amb el teu agressor a casa, què? Quan truques? O sigui, és així, vull dir. Llavors, a mi em sembla supergraciós, no?, com ens fiquem aquí l'etiqueta tots de feministes, sobretot el govern, i després pues, veus que hi ha unes mesures de merda. Uh-huh. També passa que aquesta violència psicològica, com que a les víctimes les fan sentir malament, culpables. Sí. I és com... O sigui, més enllà de que tinguis por, igual no ho denuncies perquè... No. I de fet, tu com a víctima, és molt dur fer el pas de dir, hòstia, jo estic patint això, perquè tu sempre penses que a tu no et pot passar, o que tu ets suficient forta perquè això no et passi. O que ho fa perquè t'estima, sobretot això de ho fa perquè m'estima, ho fa perquè em vol el millor per mi, perquè em vol protegir. Sí, i realment no, i perquè... quan estàs en bucle és com molt difícil sortir del bucle. I de fet jo crec que ara això és un tema bastant preocupant, perquè parlant amb persones que treballen al sector te diuen que entre la gent jove s'ha normalitzat molt
controls de mòbils, controls de WhatsApp, controls de xarxes socials en general, i no és normal que una persona t'estigui controlant l'Instagram o el Twitter o el WhatsApp o mirant si aquest t'ha posat un comentari i l'altre no, o qui t'ha posat like o qui no t'ha posat like. Això no és normal. No, i és això, que ha arribat un punt al que quan tens un maltractador és... No, pateix una relació de maltractament, però ara s'etiqueta com una relació tòxica. A mi això em fa molta gràcia. A veure, no, això no és tòxica. O sigui, és un puto maltractador. No és que sigui una relació tòxica. O sigui, aquí està aquesta línia fina. Hi ha relacions tòxiques, persones tòxiques. Exacte. Sí, però... sí, és el que deia la Marina, no? En plan, s'ha normalitzat el que et mirin el mòbil, que et diguin la roba que t'has de ficar, que et controlin els amics amb els que surts... Vas a salir de fiesta? Eso es tóxico. No, mis cojones. Eso no es tóxico. Eso es un maltrato. Vull dir, hosti, anem a ficar les coses pel seu nom. O sigui, és el que estava dient la Marina. És que ha arribat un punt de que hem normalitzat coses que no són normals. Sí, i que sempre va més. Sí, a mi aquesta gent que em diu, no, és que va canviar. No, perdona, no va canviar. Les persones no canvien. No, no, i aquestes persones normalment no accepten que són maltractadors. I si no ho accepten, no aniran a un psicòleg. No ho accepten perquè no creuen. Ah, no, perquè ells, tenen un ego així normal. De gran que, bueno, que quan tu t'enfadis i et fiquis a plorar, et diran, sí, l'he cagado, no sé què, i et fotran un paper d'Òscar, i l'endemà tornarà a fer-te la mateixa merda. Perquè són així. I perquè no són capaços de demanar ajuda psicològica, perquè realment no creuen que l'estan cagant. I aquí està el problema. O sigui, el problema és aquest, el problema és que a vegades, quan ho parles amb les teves amigues tampoc ho entenen. Per què? Perquè l'educació que tenim és una merda. Tornem al mateix. Perquè se t'ha ficat al cap que et mirin el mòbil és algo tòxic. I no ho és. Llavors, quan tu parles amb les teves amigues, que en principi és el teu entorn segur, i els hi dius, hòstia, la meva parella m'està mirant el mòbil, la meva parella m'està controlant el que estic portant de roba, i et diuen, ostres, bueno, habla con él, no sé què. Ep! O sigui, hòstia, és que falten, no sé, trobo que... Jo l'altre dia vaig anar a Reus a preguntar al casal de les dones, no és cap crítica, però... Deixem-ho clar. No és cap crítica, però falten grups de dones, falten espais segurs on parlar, on expressar-te. Falten llocs així. Falten això és culpa llocs... del capitalisme. Torno a lo d'abans. Aquí, un manifest comunista. No, però falten llocs on puguem aprendre entre nosaltres. Nosaltres tenim molts tics de merda encara masclistes. Nosaltres a vegades som molt masclistes. Nosaltres a vegades fem comentaris que déu-n'hi-do. Sí. Pues falta això. Falta llocs on entre totes puguem aprendre a donar-nos suport. A que et vingui una amiga i li sàpigues dir no, això és maltracte. Això no és una relació tòxica, això és maltracte, i ho has de deixar ja, perquè aquesta persona no canviarà. Perquè si segueixes així, potser l'endemà sortiràs a les notícies perquè t'han matat. I és així de fotut, eh? Però és que portem moltes víctimes, moltes, i tenim moltíssima sort d'estar aquí. O sigui, és trist, jo vaig llegir un llibre d'una tia, que tothom li diu que és una feminazi, però a mi ho sento, em flipa, que és la teoria King Kong, que diu, quan tu surts al puto carrer, tu ja te l'estàs jugant a ser violada. Cada dia que tu fots una sola pota al carrer, te l'estàs jugant a ser violada. I és molt heavy, quan ho estàs llegint és molt heavy, però és que realment és així. O sigui, tu te la jugues. I fa molta impotència, i és com... Hosti, saps? O sigui, ningú s'està donant compte d'això. I després, si demà veurem els carrers ple d'homes, no? I sobretot a primera línia ple de partits polítics, amb la bandera, reivindicant el feminisme i reivindicant, doncs, un canvi. Aneu-vos a prendre pel cul. O sigui, tio, paguem molta pasta d'impostos. Utilitzeu-vos correctament. O sigui, hola, som les mares dels vostres putos fills, eh? O sigui, cuideu-nos. No, és que em fot que molt... M'encantava, sí. Ja. Em pongo muy negra, però és així, tio. O sigui, jo estic farta, tio, de veure amigues plorar. Estic fins als collons, no vull. No em dóna la gana. No em dóna la gana perquè després em torno radical i aniria allà i li rebentaria la cara al tio, en plan... Tonto, o sigui, per no dir una altra cosa, perquè m'he passat tres pobles en aquest programa, però li rebentaria la puta cara, tio. Que tengo a un amenazado. No, és que, tio, sí, te amenazaría, tio, sí, cogería el cartucho de leche de la mañana y te metería ahí veneno para que te murieras, tio. Vull dir, ves-te'n a la merda, tio. Aneu-vos a la merda. I saps què és el pitjor de tot? Que cada cop és sent més jove. Sí, a mi això em flipa. Sí, és el que deia també, Marina. Sí, veure maltractadors tan joves, que dius... A veure, algú estem fent molt malament.
Jo també volia afegir que no només, a vegades no només és maltracte psicològic o relacions tòxiques d'una parella cap a la seva parella, també moltes vegades és en temes d'amistat, amics o amigues, sí, que també són els primers que t'estan fent maltracte psicològic i tu no hi veus. Poca cosa, eh? La Laura estava ben cervesa, per això... Com si fos un xupito de Jagger. Per això no pot parlar, però ja agafo jo los comandos. Mira, no em vols convidar mai i a sobre agafa los comandos de golfes. No, perquè estava bé en un moment, és que, jolín, vinga, va. No, no, jo no tinc res més a afegir, ja ho he dit tot, vull dir, estic d'acord, sí, però a veure, també dic que hi ha amigues i amigues, eh? Vull dir, tot s'ha de dir. Però és molt... És un... Jo crec que hi ha molt de desconeixement, hi ha, sí, molt de desconeixement d'eines. En tema educació, jo diria que a les escoles s'ha fet passes. El que passa és que, bueno, falten referents que et diguin que allò... Suposo que falten referents que et diguin que allò no és normal o que no has de permetre aquestes coses. Perquè quants referents hi ha? Vull dir, està molt bé, eh? Ara està molt de moda. Els adolescents miren molt youtubers, Twitch i instagramers i aquestes coses. Però aquesta gent, t'ho diu, t'explica que allò no és normal. De fet, quan es barallen en la parella i tal... És que vaig veure un vídeo molt boig que em va deixar molt tocada. No sé, no me'n recordo ni de qui era. Era... una tia que s'havia barallat amb el nòvio i es va fer un vídeo plorant i explicant les seves penes. I jo vaig dir, tio... Vull dir, molt normal això no, no és, tampoc, saps? Vull dir, jo crec que falten referents també en aquest sentit. Que crec que el sector educatiu està fent molta feina, almenys a les escoles públiques, les altres no les sé, però és que no és només feina a les escoles, també és feina de casa i feina de que falten referents i que... Tu pots arribar fins on pots arribar, però hi ha coses que ja no depenen de tu. Laura, no veus birra, eh? No, no, perquè dic, ja acabem i era que féssiu un alegato final per aquest 8M. Uf, no, no. Gràcies. Vinga, va. Ràpido. Vota-me. Vale. Partit marinista. Vota-me. Vinga, va. Un alegato final i ja acabem, eh? No, que el 8M, el 8 de març, d'acord, és un dia, s'ha de reivindicar, s'han de reivindicar tots els drets, però com és habitual dir, no és només el 8 de març, sinó que són tots els dies i que està molt bé sortir un dia als carrers, però que la resta de dies també continua. Vols saber una cosa? Anava a dir justament el mateix. Però... Justament! No. Anava a dir realment el mateix. No, en sèrio. Ja. O sigui, jo estic totalment d'acord, en plan, no ha de ser només un dia, que vale, que és molt bonic sortir el 8M a la manifestació i venga llaços liles i tot el que vulguis, que sí que està molt bé, però després realment el dia a dia has de seguir-ho reivindicant. I també jo crec que el primer pas és no deixar passar conductes negatives i que per molt complicat que sigui, perquè un cop algú està amb el bucle, és molt difícil sortir, doncs demanar ajuda, que al final doncs demanar ajuda tampoc és res dolent. Molt bé. Denuncieu. Sí. No, sí, tio, denuncieu, ja està. Vull dir que fa molta por, però s'ha de denunciar. O sigui, s'ha de denunciar no només per tu, sinó per la següent. Que no estan soles. No, i és l'única cosa que demanaria, que sigui, ser fortes, o sigui, ser fortes per denunciar tot el que està passant, per si tens una persona a casa que t'està fent la puta vida impossible, denuncia'l. Denuncia'l, o sigui, que, com el que he dit, o sigui, no només per tu, sinó perquè, tio, o sigui, estava mirant una sèrie que era molt guai, I parlava sobre defensar-nos entre naltros, protegir-nos. I al final és això, o sigui, al final som un puto equip. I estem totes al mateix equip. Llavors, ho hem de fer per naltros, però també ho hem de fer per la següent. O sigui, perquè al final, si no denuncies, la següent s'ho menjarà. Llavors, per mi, denunciar. O sigui, si me quedo una... un verbo para este 8M es denunciar. D'això parlo jo al monòleg. Al monòleg parlo d'Ana Orantes. La promoció. No, si integre a Radio Ciutat de Tarragona. A partir de demà, a les 9 del matí o en alguna hora, a Radio Ciutat de Tarragona. Ai, aquesta ho podeu escoltar a la nostra tertúlia sobre el futbol i les dones. Dones futbolistes, a partir de demà, a les 9, Radio Ciutat de Tarragona. No, però com era la paraula que has dit abans? Soro...
Bueno, realment ha dit bueno, sororitat, que juntes som més fortes. Carme sí, Montse, no queda aguantar. Listo. Una cosa, moltes gràcies per venir, Marina Pérez, Julià Camprubí. A tu. Nia. Espera, no em tornarà a... Estàs buscant el cognom per llegir-lo, tia. No em tornarà a convidar mai més. No me'n recordo, no tornarà a convidar mai més. Espero que hagueu gaudit de a la veure, meva presència. Tranquil, gràcies. Has vingut almenys, hombre. Una cosa, Luis. Luis, ¿no? Sí, tenía ahí una cantante. Venga, espabil, que vas a leer. Una canción de esa cantante. Gracias, para acabar el especial. Bien.